paguem un 12% més que la mitja nacional en impost i rebem un 12% menys. És a dir, som la quarta autonomia pitjor financiada d'Espanya. És a dir, i això equival a llevar dependència, a llevar educació, a llevar sanitat. Tot per uns governants que resulta que estan al servici o bé de Madrid, políticament, o culturalment de Barcelona. És a dir, que els valencians tenim que gestionar nosaltres. No, però econòmicament estem venuts a Madrid i a Barcelona, perquè el tema, per exemple, de les caixes s'ha repartit unes caixes a Madrid i les a Barcelona. O sigui, el Banc de València va passar a Catalunya i, per exemple, Bancaixa va passar a Madrid. Entonces, el tema és que no hi ha cap força política de cap tipus que pense en els problemes valencians. Però ni d'esquerres, ni de dretes, ni de centre, ningú coneix el problema valencià. O si el coneixen, el neguen. O sigui, no volen solucionar-lo. Únicament una força política com són valencians entén el problema i pot canviar. I en aquest moment, el que li preocupa a la gent és sobretot